Són els 5 policies estrangers que participen en la campanya Turisme Segur acompanyats de les autoritats insulars. Han arribat d'Alemanya, Itàlia i França i estaran a Mallorca fins setembre. Formen patrulles mixtes amb la Guàrdia Civil a les zones més turístiques de l'illa. Els principals objectius d'aquestes patrulles mixtes són la cooperació internacional en la lluita contra la delinqüència i la millora de la seguretat. A més, els agents estrangers faciliten molt la feina quan els turistes dels seus països es troben amb algun problema. Són agents de la gendarmeria francesa. Varen començar a fer feina a Mallorca dilluns passat. Reconeixen que quan els seus compatriotes els troben pel carrer es mostren sorpresos i també més tranquils. Yo cuando camino por la calle, todos los franceses me paran y me hablan y me dicen: "Oye, ¿qué hace un gendarme aquí?". Y entonces se nota que son contentos de vernos. Els 5 agents que han arribat a l'illa s'han distribuït entre Calvià, Sóller, Capdepera i Santa Margalida. El seu objectiu és cooperar a nivell internacional en la lluita contra la delinqüència i alhora ajudar els turistes dels seus països quan tenen algun problema. Hi ha moltes vegades que els turistes se troben tot sol, tenen problemes idiomàtics, tenen problemes a l'hora de presentar una denúncia, no saben molt bé com fer-ho. L'assistència de policies dels seus països els facilita molt la feina. Les visites dels policies estrangers a les Balears varen començar el 2008 i, segons Morell, sempre han estat una experiència molt positiva.